i en la vaga de fam de tres companys, Ariel, el José María, que ja la van tenir que deixar, i la del company Toni Valero, que ja fa més de 3 setmanes que està aquí amb nosaltres, que està en vaga de fam. En primer lloc, abans de començar l'acte, agrair a la Universitat de València, especialment al vicerrectoral de Cultura, Antoni Ariño i a tot el seu equip, la possibilitat de fer aquest acte. Indudablement, agrair-les a tots vostès, a tots vosaltres, tots i totes, que estigueu aquí per participar en una vesprada musical molt especial, solidària. Agrair, com no, a la professora del Conservatori de Sagunt, María José Canet, la possibilitat de poder tenir aquí fer aquest concert. I, com no, al quartet de corda, Nosa, que m'han comunicat que vol dir en portuguès Nosa. El quartet està composat per María Sensi Velasco, violí, Aitana Nemor Ariño, violí, Yao Calvo Flores, viola, i Gala Nemor Ariño, violoncel. Faran un programa de peces curtes, de Mozart, de Handel, de Bach, de Raquel Consolda també, una adaptació d'una obra d'un grup valencià, Obrim Pas, i per finalitzar hi haurà una interpretació com a solista de la banda de María Asensio, que tocarà la banda d'Arcàngel de València. Abans de donar pas al concert de corda, anem a donar la paraula al company Toni Valero, que crec que després de 21 dies, de més de 3 setmanes de vaga de fam, té coses a dir-nos per recordar que hi ha un poble que lluita i que aquest poble que lluita, que porta ja 30 anys lluitant en aquesta darrera etapa, s'ha fet particular, s'ha particularitzat en una sèrie de persones i ara mateix en si mateix. Una lluita que ens afecta a tots, és la lluita de la dignitat, la lluita de la gent que treballem i volem treballar, la lluita dels que neguem a ser marginats per un sistema absolutament espoliador, que marxina la gent. Per això hi ha gent que, malgrat la duresa, malgrat l'envís de la vida, no és fàcil, continuem lluitant. I això és el que per a nosaltres i per a les generacions que venen darrere de nosaltres, perquè sense lluita no n'hi ha vida, perquè la vida sense dignitat no és vida. Toni Paulines. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies per la vostra presència aquí, per la vostra solidaritat en este acte. En fi, explicar una mica igual per què estem així. Molta gent se preguntaria, bueno, a aquestes altures de la vida, una lluita com la nostra que fins i tot acaba en una vaga de fam, per què? Hi ha gent que es pot pensar que estem perquè no ens paguen, perquè és de veres que no ens paguen. És de veres que en el Parc Alcosa hi ha un projecte social i comunitari al que deuten més de 300.000 euros i vora 7 mesos el treballador estem sense cobrar. Això és una realitat. Però no estem així per això, ni jo estic en vaga de fam per això. Nosaltres estem lluitant i des de ja fa més de